L'escorcoll que la Guàrdia Civil va fer a la nau de Bigues i Riells el 20 de setembre de 2017 va acabar amb el comís de gairebé 10 milions de paperetes, sobres i material gràfic pel referèndum de l'1 d'octubre. El responsable d'aquell operatiu de la Guàrdia Civil ha declarat aquest dijous al Tribunal Suprem. El brigada, que ha intervingut a la sessió de manera anònima, ha dit que membres del cos van veure l'actual president de la Generalitat, Quim Torra, entrant i sortint de l'espai dies abans del registre. El brigada ha explicat que allà hi van trobar tot el material necessari per muntar una mesa electoral. També ha fet referència a les prop de 300 persones que es van concentrar mentre va durar l'operació a les portes de la nau i que van bloquejar la sortida dels vehicles asseient-se a terra. Ya se tiraron al suelo, incluso hubo personas que se pusieron delante de las ruedas del vehículo. ¿Bloqueaban la salida de los vehículos? Sí, totalmente. En la declaració, el guàrdia civil ha definit l'ambient de totalment hostil, amb gent fent cops i llançant ampolles contra els vehicles, i ha dit que això va causar danys materials. Se lanzan objetos sobre los vehículos de la Guardia Civil. Sí. ¿Qué objetos? Se lanzan, me dicen los conductores de los vehículos, que latas de Coca-Cola llenas, botellas de plástico llenas, se dan patadas, claro, los vehículos pasan rozando, están engullidos entre los concentrados. ¿Se golpean los vehículos con los puños y los palos delanteras? Efectivamente. Tot i que el brigada ha declarat sota jurament, les imatges que van registrar BOTV i tal i com van poder veure els periodistes locals traslladats als llocs dels fets, en cap moment es pot veure el llançament de cap objecte. A preguntes de la Fiscalia ha relatat com es va produir l'escorcoll i ha explicat que van concloure que en aquella nau s'hi podia amagar el material electoral per converses als telèfons punxats, entre ells el de Josep Maria Jové, a més de diversos seguiments a persones. També ha precisat que l'entrada a les naus, propietat de Pau Furriol, es van fer amb ordre judicial.